la sabana, un yulumbon de Aisha, un furia pam canna sabal. Ay, nefulo canna, anye conserveje, cabon de l'umbozuli. Dia 30 fem un concert de gospel i musicals, actuarà Gospel Vallès, que és una coral d'aquí de Terrassa, i el concert compta amb el recolzament de l'Ajuntament de Terrassa, tant del Departament de Cultura com del de Solidaritat, perquè és un concert solidari. L'espectacle que fa Gospel Vallès es diu Let's Get Musical i es composa d'una part de musicals i una part de música gospel, i el que es pretén és que siguin temes força coneguts, que la gent s'ho passi molt bé a l'hora que està contribuint per una causa solidària. Es farà a l'Auditori Municipal de Terrassa a les 7 de la tarda i les entrades es poden comprar a Tiquetea. Les entrades són 13 euros pels adults i les infantils a 7 euros. Amb el que recaptarem farem 3 aules per una escola a la comunitat de Tasundo, que està a Ghana, concretament a la regió nord, que és la més pobra del país, i en un departament que es diu Zabzugu, que també és dels més pobres del país. Allà el 85% de la població viu a sota el llindar de pobresa i a més és analfabeta, amb la qual cosa el tema de l'educació és dels principals projectes que fem allà. És una escola mixta, efectivament, i és una escola, pensem que la comunitat de Tasundo, el 72% dels nens poden accedir a l'escola, però 3 de cada 10 nens es queden sense escolaritzar. I dels que comencen l'escola, la meitat la deixen moltes vegades abans d'haver acabat d'aprendre a llegir i a escriure. És una escola pública, el que passa és que només té 6 aules per tots els cursos, amb la qual cosa tenim aules amb més de 90 nens, i a vegades un professor per 2 cursos. Aleshores, per una banda, estem construint més aules perquè no estiguin tan apinyats els nens, perquè a més això, amb la calor que fan allà en el tròpic, doncs té les seves conseqüències d'insalubritat, però a més perquè també hi puguin, si hi ha més aules, el govern posarà més professors i podran tenir una millor qualitat educativa també. Des de l'any 2007 col·laborem amb el districte de Zabzugu i hem fet diversos projectes de salut, d'educació, i concretament en aquest projecte d'educació ens està recolzant l'Ajuntament de Terrassa amb una subvenció per en part construir aquestes aules, però ens falta una miqueta de fons i són els que volem aconseguir amb aquest concert. Tot el projecte són 30.000 euros. L'Ajuntament de Terrassa ens en va aconseguir 18.000, a través dels padrins que tenim, perquè a través de World Vision tenim apadrinament també a la zona de Zabzugu, hem aconseguit una part, però encara ens queden aquests 3.000 euros addicionals que volem aconseguir amb les entrades del concert. L'objectiu són 3.000 euros, que és vendre totes les entrades de l'auditori, que són 330, portem ja un terç venudes i esperem que omplirem a tope amb l'ajuda de tots els ciutadans de Terrassa. The poor capara, the poor capara, the poor capara.